l'amics i amiques, el Xavier Estrada és un lleidatà conegut arreu del món, doncs és àrbit internacional de futbol inclusiu, i la seva experiència personal és del que parlarem. I després d'escoltar un dels consells de les entitats que col·laboren en el nostre programa, la tertúlia des del pati de l'Institut d'Estudis i Lerdencs, com normalitzar el món de la discapacitat a través de la comunicació, l'educació i l'esport. I ho farem amb membres de les associacions ASPID, AREMI, Alzheimer de Lleida i Down Lleida. Estic acompanyada pel Xavi Estrada, un lleidatà conegut perquè és àrbit internacional de futbol. Hola, Xavi. Hola, què tal? Com estem? Molt bé. Una persona que lluites, has lluitat i continues lluitant pel futbol inclusiu. El que passa que d'això en parlarem després, perquè vull fer una mica una volteta, un tomet per la teva vida, perquè tu comences casualment com a àrbit. Correcte. Una mica potser pressionat per un amic o per casualitat. Bé, de fet, suposo que m'agraden molt els esports, llavors jo estava practicant futbol sala a nivell federat. Em sorgeix l'oportunitat d'ingressar al col·lectiu arbitral a través d'un company i amic, que llavors ell ja era àrbitre, i sí, fins tal dia com avui. Però, o sigui, sense plantejar-t'ho ni tindre com a fita ser àrbit. No, ni molt menys. Vull dir, jo a la meva família no hi ha vocació ni molt menys d'àrbitre, tampoc de futbol, i menys a nivell professional. Però bé, em trobava en una època de la meva vida on jo estava estudiant, com molts joves, doncs, estan a la universitat amb 20 anys, finalitzant doncs, la meva carrera. Em surt l'oportunitat doncs, de provar, no? de veure doncs, si aquest àmbit em podria agradar o no. I la veritat és que probablement per la meva manera de ser, doncs perquè era jove també i s'han de provar coses noves, doncs em vaig llançar sense pensar-m'hi gaire. Clar, els àrbits com fan la progressió? En el sentit de com pugen? Per mèrits? Bé, de fet, des d'un bon començament hi ha un aprenentatge del que són les regles de joc, és a dir, hi ha un estudi, el qual no pot ser d'una altra manera, no? Si després doncs, has d'anar a un camp i les has d'aplicar i les has de saber aplicar. Amb el que vull dir doncs, que durant la temporada hi ha un seguiment tècnic amb els teus doncs, exàmens que et permeten saber, sobretot als avaluadors els permeten saber doncs, si et coneixes les regles de joc. També hi ha uns exàmens físics, entenc que no pot ser d'una altra manera, i més tal com està el futbol avui en dia, a tots els nivells. I després doncs, hi ha un seguiment per part de gent del propi comitè, del propi col·lectiu, doncs, que et ve a veure durant els partits per avaluar-te les teves actuacions, no? Doncs que t'hagis estat bé, hagis sapigut interpretar les regles de joc, hagis fet una bona lectura del partit, hagis sapigut doncs, liderar i gestionar no només emocionalment, sinó també tècnicament doncs, el partit, i això fa doncs, que amb un seguit de puntuacions que vas rebent durant tota la temporada et permeten doncs, optar a aquesta promoció de categoria. Clar, quan entres a primera divisió, com et sents? Perquè, clar, tu has anat passant totes les categories, sí, moltes, moltes. I són moltíssimes. No és que siguin tres, és que són moltíssimes. Clar, quan arribes a primera divisió, quina Bé, sensació? De fet, és un aprenentatge brutal. O sigui, ho dic així perquè per mi això és un màster de vida en tots els sentits. En primer lloc, perquè Catalunya, a diferència d'altres comunitats autònomes, doncs és de les que més, no només més fitxes federatives i més clubs té, sinó alhora, això fa doncs, que hi hagi més categories, amb la qual cosa per nosaltres com a àrbitres també se'ns complica més perquè són moltes més categories les que has de pujar per poder arribar a dalt de tot. No? Això en primer lloc. En segon, jo sempre he dit que l'àrbitre ha de disfrutar de la categoria amb la qual està. És a dir, per mi era igual primera divisió a primera que primera divisió a tercera regional. Igual en el sentit de disfrutar-ho, és a dir, cada categoria et dona una sèrie de condicionants, una sèrie de coses, no?, que només ho té aquella categoria. Jo crec que val la pena doncs, viure-les, experienciar-les, i això et dona moltíssim aprenentatge i moltíssima experiència pel futur. És obvi
que quan a mi em fan la trucada comunicant-me doncs, que puc ser a primera divisió, com te pots imaginar, ja que estàs doncs, en aquesta carrera professional, el que vols és, i estàs tan a prop, el que vols és aconseguir-ho. No? I quan m'ho diuen, la veritat és que va ser molt emocionant, en primer lloc, perquè coincideix doncs, amb el meu viatge de noces, estic a l'estranger... Bueno, a més, aquestes coses... És el regal de noces. Sí, sí, pràcticament. A més, aquestes coses, encara que no te les esperes mai, encara que saps que has fet bones temporades i vens treballant molt bé, no te les esperes mai fins que es fan efectives, no? I la veritat és que recordo perfectament com si fos avui, no? Aquell estiu del 2009 que em fan la trucada, em trobo a l'aeroport de Nova York, teníem una altra connexió amb un avió i va ser baixar, obrir el mòbil, rebre la trucada i pràcticament tornar a embarcar sense poder ni comentar-los als pares ni als més propers. Perquè, clar, llavors has de deixar els plans que tens en aquests moments. Els plans del viatge de noces, el vas tindre de partir. Bueno, de fet, jo, com que sempre he sigut molt planificador, ja, sí, amb pràcticament tot, fins i tot amb el nostre casament, ja, doncs, no per això, no perquè m'esperés, però amb el tema de les vacances, doncs, sempre he intentat fer-les quan sé que físicament puc descansar i quan tampoc m'agafa doncs, en plena competició. No? I a vegades sí que és veritat que has d'escurçar doncs, aquests dies que tens de joia amb la teva família doncs, perquè saps que comença la pretemporada. No? Llavors intento sempre doncs, buscar el millor moment i la veritat és que doncs, bueno, ens agafa 15 dies fora i bueno, vam poder disfrutar moltíssim. Ah, els vau poder fer? Sí, sí, sí. Ah, vas poder acabar el viatge, llavors, perfecte. Bueno, el primer partit va ser Mallorca. Correcte. I en el que vas tindre que expulsar a dos jugadors. El primer partit és Mallorca, és un Mallorca-Xerès, el recordaré perquè és el primer partit, són aquells moments doncs, molt, molt emocionants. Llavors, sí, independentment doncs, que hagués d'expulsar dos partits, per mi doncs, va ser el punt d'inflexió, no? El punt real de dir ara sí que estic a primera divisió, ara trepitjo un camp de primera i uns equips doncs, que estan a primera i bé, comença una nova etapa en el sentit de seguir aprenent, intentar doncs, millorar coses i aportant coses també de cara a l'equip. A nivell internacional, les sortides que feu, un dia em comentaves que era com un gran hermano, l'aventura amb grup, de marxar. Sí, el fet de... Això de gran hermano està molt bé, però no tant el fet de marxar, perquè al final els viatges amb competicions europees... O la convivència, per la convivència. Més aviat la convivència, sí. Amb competicions europees és molt semblant a la Lliga, hem de pernoctar un dia abans a la ciutat on anem, llavors pràcticament cada partit que fem són 3 dies, no? El dia del partit, el dia abans i el dia després. Però sí que és cert que jo he tingut la gran sort doncs, de participar en dos europeus, en un sub-19 i en un sub-21, i en tots dos, salvaguardant les distàncies, perquè sí que en el sub-19 que va ser a Hongria el 2014, en el qual acabo xiulant la final, i anava sol. Com a representant doncs, del futbol espanyol, ja anava sol, sense els meus assistents, és a dir, cada vegada que anava a xiular un partit es formava un equip amb gent d'arreu d'Europa. No? Això és un hàndicap afegit, però també d'aprenentatge, no? També de dificultat, amb la qual cosa ja m'agradava. I sí que és cert que bueno, igual que els clubs, en aquest cas les seleccions, doncs, estan competint entre elles per intentar arribar a la final, nosaltres entre nosaltres mateixos també ho estàvem fent. Llavors veus doncs, que cada vegada que avança doncs, el torneig, que avança la competició, hi ha companys doncs, que es decideix, no nosaltres, sinó els informadors que tenim, decideixen doncs, enviar-los cap a casa perquè entenen doncs, que les actuacions no han estat, o tot i que les actuacions han pogut estar molt bé, han sigut òptimes, doncs, bueno... A lo millor no han estat acertades o... Bueno, ells tenen els seus criteris. Correctament. Llavors es viuen uns moments una mica tensos, entre nosaltres hi ha molt bona sintonia, les coses val la pena dir-les, i és veritat, tenim... Fins i tot jo d'aquell torneig encara guardem un grup de WhatsApp i em comunico habitualment amb ells, però sí, són moments una mica tensos perquè ningú, és lògic, ningú vol marxar, tothom es vol quedar, no? Llavors es viuen com, ostres, no em quedaré. Jo vaig tindre la fortuna i el privilegi doncs, de quedar-me fins al final, després vam participar un any més tard, el 2015, al sub-21 a la República Txeca. En aquest cas ja anàvem tot un equip doncs, del futbol espanyol, érem 6,
I bueno, es veu d'una altra manera, i amb la qual cosa també reps moltes coses i s'ha d'agrair, no? Clar. El fet que puguis viure aquest aprenentatge. Xavi, com és l'entrenament d'un àrbit? Doncs no molt diferent del d'un jugador. Nosaltres, evidentment, la gran diferència que tenim entre un jugador és que el jugador doncs, té impactes amb la pilota, no? Clar. Perquè per a més la pilota és molt important perquè han d'aconseguir gols. Nosaltres aquest impacte no el tenim, però sí que el tenim amb les decisions que prenem. Llavors hi ha una preparació física, el Xavi entrena cada dia, hi ha una preparació física important, no només pel fet de mantenir-te, que és obvi que hem d'estar físicament bé, sinó perquè el futbol avui en dia, és, a part de molt tècnic, és molt ràpid, i necessitem fer un arbitratge presencial, és a dir, estar molt a prop de les jugades, pràcticament perquè tinguem un angle de visió molt millor i puguem prendre una bona decisió molt ràpid, no? Com exigeix el futbol. A part, també hi ha una preparació tàctica, o sigui, ens preparem els equips dels quals anem a xiular. Jo crec que és necessari saber doncs, en quines situacions de joc ens podem trobar. Jo crec que això ens facilita una mica més la feina. No vull dir que amb això, perdó, puguem encertar més o no. L'error sempre, a mi no m'agrada parlar d'errors, però les decisions sempre existiran. N'hi haurà doncs, situacions que veurem, altres que probablement se'ns escapin. El que fem amb aquesta preparació doncs, és minimitzar, no? aquest error, entre cometes. Què en penses tu de l'ull de Falcó? Que diuen que, bueno, que ara encara no ho posin al futbol perquè és molta despesa. Les tecnologies avui en dia s'apliquen doncs, al futbol. Actualment, per exemple, als partits de Champions League, el tema del GLT, que sol dir que és la tecnologia del gol-no-gol, s'està utilitzant, bàsicament per saber si la pilota traspassa o no la línia. Sí que és cert que no només amb el futbol, sinó amb tots els caires de la vida, no podem tampoc viure, no? a distància del dia a dia. És com dir-li al nen, al meu nen, no? de 5 anys, bueno, és molt petit encara, però quan sigui una mica més gran, dir-li, escolta, els mòbils no existeixen, els iPads no existeixen, els ordinadors no existeixen. S'ha de conviure amb això. El que passa és que nosaltres ens trobem també que som d'una generació doncs, que els mòbils pràcticament no començaven, la meva generació que no, començaven a existir, ja no parlem dels grups de WhatsApp i aquestes coses, no? Llavors jo penso que tot ha de ser utilitzats amb intel·ligència, no? Sense, o sigui, buscant el punt d'equilibri. Uh-huh. Ara em parlaves, em deies del teu fill. Uh-huh. I un dia em comentaves que el teu fill diu que vol ser àrbit, però a tu no et fa massa gràcia. Bueno, més que vulgui ser àrbitre, em va sorprendre, doncs, jo intento tindre un diàleg doncs, bueno, molt de tu a tu amb el meu fill, m'agrada que m'expliqui moltíssimes coses, suposo que tots els pares, no? Igual amb els seus fills, però sí que és cert que un dia li preguntava... Bueno, clar, parlem 5 anyets, tio. Mm-hmm, correcte, de 5 anys. Un nen de 5 anyets. Fets fa un dia. I bé, i li pregunto, escolta, jugueu al futbol a l'escola? I diu, sí, pare, avui he jugat el Barça contra el Lleida, i jo li deia, i tu amb quin equip anaves? I no, pare, jo no anava en cap equip, jo era l'àrbitre del partit. Em va xocar perquè tampoc m'ha manifestat mai doncs, que li agradés l'arbitratge o que sigui l'àrbitre, fins i tot em va demanar unes targes, no?, per emportar-se-les al col·le. A quina gràcia. Em va semblar molt bé, perquè d'alguna manera el fet de que normalitzem les situacions socials em sembla molt bé, i jo penso que la figura de l'àrbitre ha canviat, afortunadament, en els últims 10, pràcticament 10-15 anys, a bé. Però jo crec que encara hauríem de tindre de tots plegats, hauríem d'entendre que la figura arbitral, a part de necessària, doncs és una persona que, de la mateixa manera que un jugador o un entrenador doncs, fa una cosa que li agrada, l'àrbitre també ho acaba fent. I se l'hauria de deixar disfrutar i poder exercir doncs, allò que li agrada. Pel teu fill seria un hàndicap tindre el pare? El meu fill, sincerament, el pare, nosaltres ho hem parlat a casa, nosaltres no l'incentivarem perquè sigui àrbitre. Jo penso que seria una equivocació. Jo crec que la gent ha de fer el que li sent realitzada. Jo moltes vegades penso que molta gent està trista o està frustrada perquè fa coses equivocades i hauria de decidir fer allò que realment vol, per molt que costi, no? Nosaltres li volem donar un ventall d'oportunitats, de que tasti, de que provi diferents esports, de que faci coses diferents, i ha de ser ell el que ha de dir, pare o mare, el que vull fer és això, nosaltres llavors farem tot el possible perquè pugui,
perquè pugui fer-ho. Jo he estat parlant amb gent i fixat. M'han dit que és molt dura. Jo no, ni m'ho pensava que era tan dura la tasca d'àrbitre, no? Però que inclús hi ha àrbitres que han deixat de ser-ho per la duresa que reben i duresa, pressions que reben. Bueno, suposo que totes les feines són dures, no? La nostra... Però no ho sé, problema... ara jo també et parlo de valors. La gent, quan anem al camp... Bé, aquesta és la diferència que et volia dir, no? La nostra, desgraciadament, hi ha episodis de violència i hi ha un tema molt important de valors. Començant pel tema de la violència, ens trobem, fins ara, fa poc, la federació aquí a Lleida va convocar doncs, una reunió amb els clubs perquè es viuen episodis de violència. De fet, no és una cosa nova. Hi ha violència al futbol, hi ha violència fora del futbol i s'hauria d'intentar erradicar de totes, sobretot aquelles situacions en què corre perill la vida d'una persona. O fins i tot... Amenaces? Correcte, amenaces, insults... Sembla doncs, que fins que no arribi un moment que ens haguem tots doncs, de ficar les mans al cap i dir, ostres, què ha passat? Sembla que no puguem actuar. Llavors, te dones compte, nosaltres que, doncs això, que vam participar en aquesta xerrada amb els clubs, bé, ja sabem que els clubs que van participar són gent precisament que ja intenta dintre del seu club lluitar per gestionar aquest tipus de situacions. Però jo sempre dic que el futbol no és que surti el pitjor de cada persona, sinó surt la persona tal com és. Llavors, si tu fora del futbol ets d'una manera, al fi i al cap, el futbol acabarà sortint tal com ets. No? Llavors ens trobem en situacions molt complexes per gestionar per part dels àrbitres el terreny de joc, complexes també per gestionar pels directius d'aquell club, complexes perquè darrere d'aquell noi i noia hi ha uns pares, complexes perquè després hi ha unes sancions, no és un tema fàcil de resoldre, però sí que hauríem de ficar coneixement entre tots plegats, perquè al final és el que dic, ens trobem en situacions que després lamentarem i estem parlant en tot cas de futbol base. A mi m'agradaria llançar un missatge de que els jugadors, per molt juvenil que juguin, per molt cadet que juguin, per molt club que sigui, estem al futbol formatiu, no estem parlant de partits de Champions League, no estem parlant de mundials, estem parlant de futbol formatiu, cal focalitzar bé doncs això. Amb el que vull dir que es trobaran doncs, amb àrbitres doncs, que acaben de començar dintre del que és la carrera arbitral, estan aprenent igual que ho estan fent els jugadors, en tots els sentits, a nivell tècnic, a l'hora de la presa de decisions, a nivell de gestió emocional pròpia individual del propi àrbitre, però també la gestió que ha de fer entre ell i els jugadors, entre ell i l'entrenador, que això no és fàcil. I a més no ens n'oblidem. Els àrbitres cada vegada, afortunadament, també són més joves, en la qual cosa ens trobem àrbitres de 14, 15 anys, i que han de gestionar doncs, situacions amb jugadors que tenen la seva pròpia edat o fins i tot més grans, no? I això no és fàcil. Jo sempre dic, no? Si donem el tomb, li diem al directiu, li diem al jugador, li diem al entrenador, intenteu posar-vos vosaltres en la situació, nosaltres ho intentarem també, ficar-nos en la situació de l'entrenador i del jugador, intenteu ficar-vos vosaltres, i és més, penseu, aquells que teniu fills, que és el vostre fill el que està dins, i ja veureu com intentareu almenys ser empatitzar una miqueta més amb la figura de l'àrbitre. Hi ha una pèrdua total de valors i ens omplim tots la boca dient que sí, que respectem, que hem de lluitar, que hem de ser perseverants, la filosofia de l'esforç, ens omplim tots la boca. Després, a l'hora de la veritat, això no es reflecteix. I exemples mil, al futbol i fora amb ell, sí. Fa falta escenificar-los i tothom els té al cap. Llavors és una cosa de... És una cosa de fer, d'actuar, de ficar-nos tots d'acord i anar a una i tindre coratge per fer les coses. És a dir, el límit és aquest i això no ho podrem traspassar. I jo entenc que en principi això pot generar por per aquell que ha de decidir, però hem de ser valents, perquè si no això ens sobrepassarà. Clar. Potser també aquesta búsqueda de valors i recuperació de valors és un dels motius que et fa que tu creïs aquest masterclass que ja portes 2 anys, no? Enguany farem la segona edició.
Bé, és un còmput de moltes coses. En primer lloc, de la meva manera de ser, no? Del meu tarannà. Però tu dius, ara em deies, ens omplim la boca però no fem res. Uh-huh. Clar, jo amb això sí que he pogut comprovar, perquè he estat amb vosaltres i ho he vist, sí que he pogut comprovar que tu dius, m'omplo la boca però jo actuo. Fai algo, poso remeis. Vale, intentaré explicar-ho d'una manera molt gràfica perquè la gent m'entengui, vale? Qui estigui convençut o qui pensi que es pot aconseguir l'excel·lència, és a dir, arribar dalt de tot, només amb el tema físic, tècnic i psicològic, està molt equivocat. Hi ha una part que és la condició humana i és com ets tu. Llavors, tot i tenir tot això, ningú et garanteix que tu puguis assolir l'èxit. Però jo no estic parlant de l'èxit, jo estic parlant de ser competent, és a dir, de tindre habilitats per tal que tu puguis ser millor amb allò que estàs fent. Llavors, jo m'adono compte, dintre de la meva carrera professional, en que tu pots estar molt preparat, el que et comentava, no? Vale, tenim una preparació física darrere, tenim una preparació metodològica molt tècnica o tàctica darrere, ens preparem psicològicament a nivell individual i a nivell d'equip, però després una cosa que nosaltres vam treballar amb el nostre equip és nosaltres representem uns valors com a persones, representem uns valors com a equip i aquests valors s'han de transmetre cap a fora. Hem de saber, hem d'identificar quins són els nostres valors perquè la gent entengui què és allò que transmetem, no? Llavors, jo dintre de la meva carrera arbitral he tingut la sort de conèixer dues persones. La primera és l'Iñaki, doncs a través d'aquesta de l'associació Ningú Fora de Joc. Correcte, Ningú Fora de Joc. El vaig conèixer doncs, a Tàrrega en uns dels seus tornejos o partits solidaris doncs, que feia a final de temporada i em semblava un partit solidari molt, molt interessant en el qual doncs intentava contactar amb exjugadors, jugadors en actiu de primera o segona divisió, no? D'arreu, o fins i tot del futbol espanyol, i per una causa com tan important com l'addicció doncs, a les drogodependències o l'alcohol. Amb la qual cosa no em va costar gens ni mica donar-li un cop de mà, en primer lloc perquè jo vinc d'una vessant social, soc diplomat, entre altres coses, doncs, de treball social. Clar, tu abans d'àrbit havies estat... Havies treballat com... Bé, de fet, sí, vaig fer pràctiques amb drogodependents, amb la qual cosa, bueno, suposo que el tema et toca una miqueta més. I no... Clar, m'imagino, perdona aquest talla, que devies viure experiències brutals. Sí, però com altres coses a la vida són aprenentatges que després t'endús, no? I jo és de les millors coses a nivell professional o a nivell de treball, doncs, que he viscut, perquè m'ha ajudat molt, m'ha ajudat també a veure el punt de vista del drogodependent i penso que tant de bo... Clar, tot això ho vas carregant i llavors tot això és el que tu vas aplicant després. Mm-hmm, correcte. Llavors, bueno, un cop el conec, doncs no em generaré cap tipus de sacrifici intentar ajudar-lo, fins i tot participar, doncs, xivrant el partit, no? Passa el temps, ell fa una edició, doncs, cada any d'aquest partit solidari, després coneixo el Marc, que és de la Fundació doncs Vives, de Marc Vives, amb el tema del futbol inclusiu. Ell té una germana, doncs, amb l'Anna, amb síndrome de Down. Molta gent la coneix, doncs, perquè en un partit del Gamper ella va seguir a fiar, doncs, els noms dels jugadors del Barça. Sí, sí, van sortir tots amb les camisetes. Exacte, i com a fundació, doncs, ell fa activitats inclusives, no només en futbol, sinó en molts altres esports, no? I bé, coincidim precisament en un dels partits solidaris de l'Iñaki i bé, m'explica una miqueta tota la seva experiència i el que estan fent, no? Llavors aquest any passat, amb l'Iñaki, quan s'estava preparant el tema del partit solidari, no, li faig el comentari i a mi li semblava molt bé doncs, que seguint la filosofia, no, l'origen del subpartit, que s'afegeixi doncs, persones amb necessitats especials. I recalco lo de necessitats especials perquè estic una mica fins aquí, no? De llegir, d'escoltar, doncs, discapacitats. Molts d'aquests nens i nenes tenen moltes més capacitats que nosaltres. El que passa és que són diferents. Tenen unes necessitats, alguns físiques, algunes intel·lectuals, però et puc assegurar, perquè a més ho pots contrastar perquè hi vius, de que tenen moltes capacitats que tant de bo les tinguessin la gent que considera els normals. Clar, sí, sí, sí. Llavors, amb el Marc, doncs això, els afegim, diguéssim, d'alguna manera, a poder participar en aquest partit solidari, fem un partit inclusiu, és a dir, els barregem, juguem tots contra tots, nois, noies, nois amb necessitats, i jo penso que, bé, no, és una experiència. Va ser molt bonica. És una experiència boníssima, sí.
De fet, tenim fotos que se'ns veu, perquè el Marc ens les va fer durant el partit, que se'ns veu mentre estem participant, jo estava xiulant el partit, hi havia la Yelen també, que és una noia cega, controlant la pilota, hi havia l'André, el president de la federació, hi havia molta gent i se'ns veu tots amb un somriure, no? Volíem dir, ostres, estem fent una activitat en la qual estem disfrutant tots un munt i en ningú moment ens estem plantejant si tu tens algun, no? Alguna necessitat o no. No, no, a més jo vaig tindre la sort també de poder disfrutar aquest dia des d'un altre vessant, des de l'abans de presentar, però vam disfrutar les persones que assistien com a públic, les persones que participaven, tothom està ahí content, tothom està ahí amb un somriure. Jo penso... I la masterclass, llavors, el futur que tindrem ara? La masterclass, doncs bé, nosaltres en la primera edició, llavors encabíem dintre del començament de l'apertura d'aquestes masterclass amb aquest partit inclusiu, i llavors posteriorment la idea de les masterclass era apropar doncs, a la gent de tot tipus d'esports, tant col·lectius com individuals, és a dir, tant si es tracta d'un tenista com d'un futbolista, i no només a nivell professional, sinó a tots els nivells, des de professional, però fins i tot a l'amateur o a aquell doncs, que s'està preparant una marató o fins i tot vol iniciar-se en un esport, en ajudar-lo a potenciar les seves virtuts, les seves habilitats i veure quines són les seves limitacions, perquè sabent o autoconeixent-se i sabent quines són les seves limitacions li pot permetre a créixer. No? D'aquí aquesta vessant una mica sistèmica, en el sentit de tenir en compte la part tècnica, la part tàctica, la part més psicològica de gestió emocional, el tema molt important dels valors i la part metodològica. No? Jo penso que obríem un ventall. L'experiència d'aquestes jornades va ser molt positiva, perquè tota la gent que va participar, fins i tot el piragüista Díaz Canedo, que ara se'n va a Itàlia, no? El feedback va ser molt bo, perquè ells entenien l'esforç que nosaltres havíem fet per desmarcar-ho del futbol i obrir-ho amb aquest ventall d'esports. No? Això ens ha donat molta energia, moltes forces per tirar aquest any doncs, aquesta segona edició. Canviarem una mica probablement el format. Aquestes es van fer durant la setmana de Nadal i clar, també és veritat que hi ha molta gent doncs, que aprofita per retornar a casa, com és obvi. Clar, clar. Llavors estem buscant, no el millor moment, però buscant unes dates també que facilitin una mica. La gent que vulgui tindre informació sobre el tema de la masterclass, teniu una web? Nosaltres ara ja estem treballant doncs, amb la convocatòria dels nous ponents i tota la gent que assistirà, perquè de fet, clar, aquesta primera edició, els ponents que van participar formen tots, o van formar part tots durant la meva trajectòria professional del meu equip, no? Del meu equip de la background, d'aquest que sí. No es veu, el teu preparador físic, sí. El teu preparador tàctic, el teu psicòleg, etc., que els tens darreres, no? I ara estem doncs, acabant d'ultimar. Sí, s'obrirà una web en la qual la gent també podrà veure doncs, una mica quin ha sigut el treball doncs, que s'ha fet, amb imatges, amb explicacions. Encara estem... ens queda molt temps, però sí. Evidentment estem treballant. Jo crec que és una experiència que val molt la pena a nivell bidireccional, no? De nosaltres cap a ells, cap a la gent que assisteix, i de la gent que assisteix cap a nosaltres, perquè també d'alguna doncs, manera t'aporta noves idees, t'aporta nous coneixements, fins i tot et fa obrir noves finestres de dir, ostres, doncs això no ho havíem pensat, això ho hem de tindre en compte. Xavi, tu que promociones tant el futbol inclusiu, de qui depèn que n'hi hagi? Perquè n'hi ha a nivell, doncs... Pues... lliguetes, però a nivell d'actes solidaris, però de qui depèn que tots, em pogués? De tots, depèn de tots, no depèn de mi. Seria molt agosarat i molt egocèntric dir que depèn de mi, ni molt menys. L'únic que faig és un granet de sorra i tant de bo tots fiquéssim un granet de sorra, que segur que les coses ens anirien molt millor dels que ens van. Però depèn de tots, depèn de tots. Jo penso que sóc conscient també que la federació està... i dintre de la seva planificació està també incloure el tema del futbol inclusiu, com no pot ser d'una altra manera. Vivim en un món molt competitiu, és el que et deia abans, no? Sembla que només valgui el resultat, el fet d'aconseguir... Ens han educat d'aquesta manera, eh? Sí, la veritat és que sí. Ens han educat amb... hem de guanyar si no som reconeguts, si no som reconeguts no som ningú, etcètera, etcètera, etcètera. Llavors, no ens han ensenyat a gaudir del procés
de tot l'aprenentatge que ens emportem, independentment de si guanyem o deixem de guanyar. I penso que d'aquí una mica el tema de les jornades, no? De què vols, competir o ser competent? Jo tinc molt clar, jo educo el meu fill perquè sigui competent, no perquè competeixi, és a dir, perquè tingui habilitats que les pugui desenvolupar durant la seva vida, no? I penso que això és el més important, però respecte a totes les opinions, és la meva manera de pensar, no? Llavors, penso que entre tots plegats, és el que et deia abans, si fiquéssim una mica de seny i sapiguéssim discernir certes coses, ens aniria bastant millor, bastant millor. Ojalà entre tots plegats, de mica en mica, ho puguem arribar a fer. Moltíssimes gràcies, Javi. Moltes gràcies. Sé que m'he passat i t'he passat de temps, però no. Moltíssimes gràcies per explicar-nos una mica tot plegat i el teu recorregut. Gràcies a vosaltres. Des de l'Associació de Diabètics de Lleida, el nostre consell és aprendre a escoltar i conèixer el nostre cos farà que aconseguim un bon autocontrol. Fes-nos cas. Com normalitzar el món de la discapacitat amb l'educació, la comunicació i l'esport és la tertúlia que endeguem des del pati de l'Institut d'Estudis Ilerdencs amb els tertulians Laia Remolà, psicòloga de l'Associació Alzheimer de Lleida. Hola. Hola. Joan Balàs, membre de la Junta i del Consell Escolar de l'Escola d'Educació Especial Aremi. Hola. Hola. Rosa Palau, col·laboradora de Down Lleida, exsecretària general d'UGT, però ara col·laboradora de Down Lleida i de moltes entitats. I del que toqui, eh? Bones. De Lleida. Molt bones, Rosa, gràcies per vindre. I Ramon Ruiz, soci col·laborador d'ÀSPID. Hola, col·laborador d'ÀSPID i de tota la gent amb la que parles, amb les xerrades que feu de conscienciació. Tot el que se pugui ajudar, doncs... Pues... És important. El que dèiem, com podem normalitzar el món de la discapacitat a través doncs, de l'educació, la comunicació i l'esport. Anem per parts, per exemple, amb l'educació, el que deies tu, doncs amb xerrades... Sí, xerrades a llars i a col·legis per als infants, una mica per ensenyar el que és, doncs, bueno, que la gent que té una, en el meu cas, una lesió medul·lar i tal, doncs que no som gent que estem enfermitos, simplement que bueno, pues tenim aquesta lesió, però som com qualsevol, però ens moguem d'una altra manera. Com s'ho prenen, per exemple, la gent jove? Bueno, al principi estan una mica, se sorprenen de lo que puc fer jo estant en una cadira. Al principi se fan una mica els sorpresos, o sigui que no és com... que ho troben una mica més llunyada que al final de lo que és. Però bueno, quan els vaig explicant una mica el meu dia a dia i tot, ho trobem molt, molt bé, molt bé. Dins de l'educació, vosaltres també, Laia, teniu nois de joves de quart d'ESO, sí, que venen a fer pràctiques, no? Sí, ara crec que tercer i quart d'ESO hi ha com una assignatura de, no, que diuen tipus voluntariat, no, que van a diferents entitats, no, a fer un, bueno, a fer de voluntaris, no, durant un període lectiu. Nosaltres tenim de diferents, no, de diferents escoles i de diferents instituts, bueno, doncs que venen a fer, no, aquest tipus d'assignatura i fan, no, el programa de però voluntariat. Però quin tipus de voluntariat fan? Bueno, en el nostre cas el que fan és suport als educadors, als tallers d'estimulació. No? Tot el, doncs, ens ajuden, no, i col·laboren amb les tasques del dia a dia, d'estimulació cognitiva, no? I una miqueta, doncs, bueno, ens fan de col·laboradors per estar amb els avis. Joan, vosaltres també des del vostre centre, d'en quina manera consciencieu? Des de l'escola el que fem és doncs, agafar tot els bueno, la franja d'edat d'escolarització, que és des dels 3 anys fins als 20 anys, tots els nens que tenen necessitats educatives especials, l'AREMI, el Centre d'Educació Especial AREMI, és un centre de referència, d'atenció individualitzada i personalitzada per a aquest conjunt de nens que
no poden seguir una escolaritat ordinària, entenent-la com ordinària. Per tant, aquest és un centre escolar de referència que hi ha actualment a Lleida i, bueno, i territori de Lleida. Rosa, una forma també de conscienciació i per normalitzar el món de la discapacitat és que tot tipus de persones es vegin a tot arreu. Clar. Una tasca que tu ara fas bueno, però moltíssim, que has donat, per exemple, has buscat feina per joves de Down Lleida, pues a tota mena d'empreses d'aquí Lleida. El trobat amb una persona a la feina que tingui una discapacitat ajuda a normalitzar el món de la discapacitat. Sí, jo crec que hem de partir de la base de parlar, ja no de normalitzar, penso jo, hem de parlar de persones de diferents capacitats. Unes són visibles i les altres no, perquè jo m'he trobat que jo no sé nedar i ningú ho sap. En canvi, hi ha aquests nois i noies de diferents capacitats que naden de meravella. Per tant, hi ha capacitats palpables, visibles, i n'hi ha que les portem amagades. Llavors, jo m'agrada molt parlar de persones de diferents capacitats. Com ara deia el Joan, és veritat que són petits i necessiten un mètode d'ensenyament diferent perquè no poden seguir-lo, i és perfecte aquest mètode d'ensenyament perquè, si no, no aprendrien. Perdrien el tren, com diríem, no? Vulgarment. Llavors, jo trobo molt bé això. Però hi ha certa edat que dius, entrem al món laboral, jo penso que el que hem d'hauria és la sensibilitat de les empreses, que és el que m'he dedicat aquests últims temps, explicar que són persones amb un període diferent d'adaptació que unes altres, però que poden fer certes feines com les altres. I he de dir de que les empreses no hi pensen, en aquestes persones de diferents capacitats, perquè es pensen que els centres especials de treball, que ja estan bé, però també hi ha certes persones que poden anar a l'empresa ordinària. I llavors, quan ho han conegut, aquest nou sistema d'adaptació, comencen a obrir portes. I penso que llavors estarem parlant ja de normalització. Quan estarem acostumats, que ja comencem estant a veure una dependenta plegant llarcers, plegant roba en una botiga, com una altra, tingo o no diferent capacitat. I com que veig que estem d'alguna manera despertant consciències, i aquí a Lleida les consciències es desperten molt fàcilment, he de dir, doncs a mi això em dona una gran satisfacció. Parlem de l'educació en aquests moments, no? Vosaltres, com veieu, aquí a Lleida s'està treballant, en general s'està treballant bastant amb consciència d'anar als col·legis i fer xerrades, però com veieu que podríem millorar aquesta part? Jo he estat, per exemple, amb vosaltres, jornades intergeneracionals, amb nens petitons, amb senyors grans, amb Alzheimer. Sí, saps? Nosaltres des de, no?, l'associació ens agrada molt, no?, el tema de fer els projectes intergeneracionals, i un dels que tenim són, no?, les titelles, no? Llavors, tots els nostres usuaris durant un any, o no, al principi d'any es decideix quin conte, no?, volen fer. Llavors, als tallers d'arteràpia, ells mateixos realitzen les titelles, llavors ens fiquem en contacte amb les escoles, bressol, amb nens d'un o dos anyets, i les escoles bressol venen a l'associació nostra i els avis ens expliquen el conte amb les titelles. Doncs aquí estem fent, no?, un foment, una, de que els nostres avis es sentin realment reconfortats i útils, sí, no?, perquè amb el nivell de discapacitat el terme, no?, d'utilitat és molt important, que et sentis realment útil. Tots som útils per alguna cosa. Clar, malta, no? I a més, aquests avis, perdona, els dona un estímul. Vull dir, els agrada molt els crios petits, a les persones. Sí. Jo tinc la meva soca, pobreta, que té aquesta malaltia, i quan li porto la seva besneta, que és la meva neta, se li il·lumina la cara. Sí. Només de puga la toquejar una mica. Jo penso que això que esteu fent, sí, és molt important. Què penseu que més es podria fer a nivell educacional? A l'ANEMI el que intentem fer és normalitzar al màxim el que és l'escola. És una escola que és d'educació especial, és una escola de referència per aquesta tipologia de nens amb problemes de discapacitat, però es fan activitats a l'escola, òbviament, però són activitats fora de l'escola. I per tant és molt important que comparteixin activitats a l'auditori, que comparteixin activitats a altres espais amb completa normalitat com fa qualsevol escola ordinària. És una escola que comparteix el mateix horari, és una escola que depèn del Departament d'Educació, és una escola, doncs, igual que qualsevol altra escola, l'únic que la tipologia de nens que atén és una tipologia diferent. Llavors, nosaltres la difusió que fem és intentar normalitzar al màxim, doncs, per exemple, a través d'activitats. Fem activitats, doncs, al carrer, fem activitats de molts tipus, conjuntament amb, la, amb, els,
amb els del centre ocupacional, i això és el que ens fa ser, intenta ser iguals i normalitzar una situació. Aquesta és una mica és la nostra, el que intentem fer, sempre treballar des de la normalitat. I a part de, per exemple, les xerrades, el Ramon també fas tallers, no? Tallers per sensibilitzar, sí, sobre... Sí, fem xerrades també a llars i a diferents tipus de gent per a, pues això, normalitzar el que hi ha una persona que diuen diferent, però bueno, que al final som com tots, no? I pues, que vegin que la normalitat que hi ha amb la vida que tenim cadascú. I que no se'ns faci tan estrany poder veure una persona en cadira de rodes anant suelta per qualsevol lloc. Que a vegades ho trobem, o quan pugem al cotxe o el que sigui, que la gent se quede sempre mirant, no? Pues, que és entendible perquè és algo diferent i lo diferent sempre atreu, però és una mica pues, de normalitzar tot això a la gent, al jove, a la gent que no és tan jove i a tothom. Mira, això que dius és veritat, però segurament que avui els infants, si els pugem en veure una persona amb cadira de rodes, amb una activitat normal dins amb una discapacitat que pot, sí, fer, ja no se'ls miren diferent. Això ho vaig de les meves netes. Sí, sí. A veure, com que a vegades han vingut de vacances, potser no toqui dir-ho, però bueno, hi ha hagut d'anar a algun acte amb persones de diferents capacitats, ja no se'ls miren rarament, ho troben normal. I això ho hem de normalitzar dins de la pròpia societat, el dia a dia de les famílies. Però en el cas de l'Alzheimer, per exemple, de les demències, clar, no? És una, diguéssim, no? un tipus de discapacitat que apareix, no? Al cap de, clar, dels anys, quan els nens ja han fet el període aquest d'ensenyament, no? Que els nets, per exemple, solen ser grans. Sí. Quan no, a l'àvia apareix un Alzheimer. Claro. Llavors, clar, tot aquest procés d'educació, no? de poder ensenyar als nens que, bueno, pues que és una malaltia, que pot ser que aparegui, que els sàpiguen identificar, però que no passa res. Que simplement, no? pues, bueno, que l'avi o l'àvia, pues, pot ser que la memòria no li funcioni com ens pot funcionar a nosaltres, però que l'hem d'ajudar a que pugui recordar igual. Que bonic. Llavors, clar, moltes vegades el que passa és que se'ls amaga als nens petits, sobretot, que l'avi o l'àvia tenen la malaltia. Això és un error. I els nens no entenen perquè no recorda del seu nom. Claro. O no entenen perquè no recorda de què li feia el menjar preferit. No ho entenen. Doncs jo crec que hem d'anar cap aquí, no? De dir, bueno, per què protegir-los, no? Quan no és res dolent. L'important és no amagar res. Vull dir, feu visible perquè formi part de la societat. Claro. Vull dir, no hem d'amagar res. Fa temps, quan hi havia nens amb dificultats, s'utilitzava unes altres paraules, un subnormal o altres paraules que eren més pejoratives. Deixa amb la societat ha anat canviant. Avui en dia el tractament és molt diferent. Els nostres nens els diem nens amb necessitats d'atenció educativa especial. Són nens que tenen unes atencions diferents, especials. Són nens especials. Normalitzar el món de la discapacitat. Exacte. També des de una de les parts, hem parlat de l'educació, de la comunicació. Com hem de parlar? Quin llenguatge hem d'utilitzar? Per una banda, el llenguatge, jo quan era petita, pues, els nens amb síndrome de Down, pues, els hi tenen subnormals. Exacte. I així, exacte, de clar t'ho dic. Exacte, sí. Evidentment, així. Ara tot... Vamos, mongòlics i... Sí, van anar canviant. Van anar canviant. Què passa? Que avui hi ha cada col·lectiu tria també una mica, perquè hi ha persones que jo m'he trobat que me diuen... amb discapacitat, persona amb discapacitat, no. Persona amb mobilitat reduïda. Però després també m'he trobat amb una altra persona que m'ha dit no, persona amb mobilitat reduïda, no, jo vull persona amb discapacitat. Dic, bueno, però hi pot haver conflictes amb aquests termes actuals. Però sí que el llenguatge, la comunicació, s'ha de canviar. Jo crec que anem cap aquí, no? Sí, jo també crec que anem cap aquí. Perquè ara hi ha capacitats diferents, no? Ja en diuen amb diversitat funcional, també en diuen. Jo això que deies d'abans del subnormal, jo tinc un germà que és deficient, és més gran que jo. I clar, llavors als pobles petits, primera que no havia aquests centres, que per sort han sortit, però clar, el meu germà volien que aprengués una mica, que anés a l'escola com tots, no el podien tindre pas a casa com un animalet, i la van fer anar a l'escola pública. Però clar, el meu germà no estava quiet, era un nen inquiet, un nen que tenia un retras, i un dia recordo que el mestre, perquè estigués quiet, el va lligar a la cadira. Els amics li van dir al meu pare, el Josep, el mestre lliga la cadira. I el meu pare va anar allà per a veure si era veritat i el va trobar lligat a la cadira. No se li va ocorrir res més que donar un cop de puny al mestre.
perquè veus el teu fill lligat. Vull dir, llavors ha canviat moltíssim. Era un nen subnormal, era un nen que era un animalet, que només se tancaven a casa, el que deia la Laia, que s'amagaven. Per sort, això ha evolucionat moltíssim. I això ha fet potser que, després d'haver viscut amb famílies, aquests problemes una mica tan discriminatoris, també te sensibilitzes en aquest sector, encara que no sigui del mateix, del teu familiar. Jo, a les persones que estan bé, que es poden defensar per ells mateixos, ja m'agrada ajudar-les, però prefereixo més ajudar-les que el que ho necessiten de veritat. I penso que la cosa ha canviat moltíssim. Subnormal és una paraula ja despreciativa que no es pot ni dir. No, per i sort, per exemple, hem canviat, per això que tu deies, ha canviat l'educació, però ha canviat arrel de que hi hagi aquests dos centres que s'han preocupat de canviar-la, eh? Això és la base, eh? No, gràcies tenim a totes les associacions i totes les entitats per la labor que fan. Ells són els que, en certa manera, van donant una mica les pautes a la societat, de com hem d'anar actuant. A mi, si em van avisant i em van dient, ei, no parlis així, diguis aquest altre nom, doncs jo cap problema. Clar, i les associacions fan una labor molt bona, fan una tasca boníssima, no només en aquest aspecte, però amb el de divulgació... Sí, és el que ajuden una mica pues, a plans estatals i tal de lo que s'ha de fer. Perquè aquesta gent potser no té la gent tan a prop com les associacions que viuen el dia a dia i viuen amb la gent per a poder inculcar als demés de lo que s'ha de fer a... I parlant de comunicació, clar, la comunicació, per exemple, que feu vosaltres? Vosaltres de treure, de sortir al carrer, ell de fer les xerrades. Clar, que et faci una xerrada una persona que té una lesió medular perquè ha caigut d'un andamio, perquè ha tingut un accident o pel que sigui, clar, és molt diferent que et faci una xerrada un professor que t'ho expliqui. És que ell parla de la pràctica. Això, està clar. La comunicació directa aquesta és molt important. Hi ha gent que em diu, hòstia, no te fica nerviós parlar... A part de jo m'he fet esport i no m'ha costat mai parlar amb gent, parlar de la teua vivència és tot molt més fàcil. No, jo no tinc per què estudiar més res. O sigui, és la meua vivència i la meua vivència és fàcil d'explicar a qui ho necessiti saber i a qui pugui ajudar amb això, doncs... Pues, tot i amb perfecte. Això, el vocabulari encara n'hi ha que no l'han canviat. Perquè jo, com que a les empreses que he anat a tocar el timbre, que dic que vaig a despertar consciències, no he tingut mai cap negativa, he tingut una gran sort. Però n'hi ha una, que no diré el nom, que quan hi vaig anar li vaig explicar el procés, a més era una persona ideal per adaptar en aquell lloc de treball, me va dir, què vols que faci aquí, pobret? A mi com em va dir, què vols que faci aquí, pobret? Dic, tanquem, ja no cal que continuï parlant. Aquest vocabulari, pobret, pobreta, no. Són persones. Jo amb ell, al Joan, no li diré pobret. I a la millor amb ell li diria, no es pot dir això, pobret. Perquè de pobrets no hi ha ningú. Pobret és el que no pot menjar i no té casa. No hem de caure amb la pena. Però què vols que faci aquí, pobret? Dic, doncs tanquem conversa, ja no ens entendrem. Està clar que l'educació, l'educació, igual els petits que van creixent i van veient tot això, igual ho tenen més fàcil que la gent, que igual que són més adults, que això no ho hem viscut i no ho hem tingut. I tampoc hem de, jo crec que tampoc hem de... Jo què sé, això que ha passat, doncs aquesta persona jo crec que tampoc igual ho feia amb un mal de fer mal, però no ho sé, és la sort que tenim ara de que el jovent vagi creixent tenint tot això que podem canviar. I abans parlant, per exemple, amb el Xavi Estrada, l'àrbit internacional de futbol que nostre lleidatà, sí. Doncs ell aposta també per la integració, per exemple, per l'esport, a integrar persones amb discapacitat i persones amb cap tipus de discapacitat, no? I fer aquesta normalització de l'esport amb el futbol integrat, per exemple. Ja, amb això vaig tindre, bueno, és que a mi el futbol m'ha encantat sempre i jo he sigut, abans de tindre la lesió m'agradava molt jugar a futbol, vaig estar diversos anys entrenant a l'AEM, i bueno, i m'agradava. I va haver una època, al final m'he tirat enrere, però vaig pensar d'estudiar per a ser entrenador de futbol. I ho vaig pensar, dic, hosti, i per què no? Total, jo per ser entrenador de futbol no necessito córrer detrás del jugador per ensenyar-li les pautes que ha de fer per a jugar, i per què no podria fer-lo? El que passa és que al final me vaig tirar enrere, però jo crec que ho hagués pogut fer jo personalment sense cap problema. Pues l'esport inclusiu, el Xavi el que promou és el futbol inclusiu, no?
És una manera també de, a veure, barregem a totes les persones, si el que pretenem és que hi hagi una normalitat, no? Clar, jo, per exemple, no, el mateix, no, el que deia abans, a mi m'agrada molt de separar el tema persona i el tema dificultat, és a dir, és una persona amb dificultats, no? No, un, per exemple, no, discapacitat, és una persona amb discapacitat, no una discapacitada. Exacte. A mi, m'agrada, no sé, poniu personal, no? És una persona amb demència, no una persona dement. Exacte. No, m'ha de separar com el tema persona del tema de, bueno, no té per què, no? Però bueno, és una qüestió... No, no, però una bona recomanació. Una bona recomanació, perquè sí que és veritat que es cau amb això. Tenim l'acostum, però per automatitzar, no? Automatisme que tenim, i realment és persona, com a tothom, però amb unes capacitats, amb unes dificultats, o no, diferents, amb un altre. I llavors a mi m'agrada, no, intentar separar-ho. Llavors quan intentem fer les xerrades, si fem xerrades a l'escola, o si no, amb els alumnes que tenim de pràctiques, com que el remarco molt, no? Li dic, comenceu, no, a aprendre el tema de separar una cosa de l'altra. Molt important, sí. No sé. Una última reflexió o un consell que li podeu donar a qualsevol persona que ens estigui escoltant per normalitzar la discapacitat. Us deixo mig minut per cada un. Comença, Laia. Jo, pel tema de demències o Alzheimer, sobretot, no amagar-ho. No és una persona que estigui fent res dolent, i simplement que té, no, bueno, unes dificultats que a poc a poc seran, es van venguant. Potser no només nens, amb el tema de demència, sinó amb tots, de amb dir, tots. No amagar les coses. No, amb els nens, parlar-ho, explicar-li i no, ensenyar-los com, no, ha de fer perquè, no, normalitzar-ho al màxim i que no sigui una cosa estranya amb el seu dia a dia. Jo també estic d'acord amb ella, és normalitzar-ho. No s'ha d'amagar ni es pot amagar, ni és bo amagar-ho. S'ha fet molt temps, eh? Durant molt temps s'han amagat persones a casa, jo, bueno, fa 40 anys a vegades els nens no anaven a l'escola i estaven a casa. Doncs ara tenen l'oportunitat de poder anar a una escola que satisfà les seves necessitats. I això no s'ha d'amagar, s'ha de fer públic i no tots som iguals. I al públic què li dius tu? Que ho ha de conèixer, ho ha de conèixer i que existeix i que ho ha d'acceptar. Vull dir, tots som diferents. Hi ha persones que necessiten unes atencions diferents, però des de tots els punts de vista. Des de tots els punts de vista. I per tant, formem tots part de la societat. I en el moment que tinguem clar que dins de la societat hi ha molts grups diferents de persones, i ens coneixem i ens respectem, funcionarem tots molt millor. Jo diria a la ciutadania que res més normal que els tractin com ells mateixos, que són normals, com un mateix. Jo l'he de tractar tots com jo mateixa. Però jo obriria molt al món laboral això ara i els diria que els donessin l'oportunitat de demostrar el que poden fer amb la persona de treball amb suport que moltes associacions ja tenen, que això no els costa cap cèntim a l'empresa, que no els costa cap pèrdua de temps perquè el que el forma és l'altra persona que ve de treball amb suport, que ho coneguin. Perquè jo res m'ha omplert tant que buscar feina per a aquestes persones. Ramon? Bueno, com diuen els companys, al final és això, o sigui, una mica és d'igual a igual, no? Que som iguals, o sigui, que ens mirin com mirarien a un altre i ja està. I que si necessitéssim ajuda o el que sigui, ja tenim per poder dir-ho, ja direm, ei, què ens pots ajudar, què em pot ajudar? Si no, no té que haver cap diferenciació entre una altra persona. Aquest seria el que diria la societat, una mica d'igualtat amb els altres. Moltíssimes gràcies per compartir aquesta tertúlia. Us espero per una propera vegada perquè sempre ens falta temps. Aquest tipus de tertúlia, en part, és el que ajuda també a que la gent se'n doni compte de la realitat. Exacte. Moltes gràcies. Sí, jo ja he estat veient que per lo que dèieu tothom coincideix amb el lema del nostre programa. I és que, recordeu-ho tots, és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.